Les reaccions redox o reaccions d'oxidació o reducció engloben totes aquelles en les quals hi ha una transferència entre electrons d'un reactiu a un altre. El reactiu que perd electrons s'oxida i transfereix electrons a l'altre reactiu participant que es redueix. Per realitzar aquesta experiència hem utilitzat com a materials una pila de corrent continua de petaca, dos cables de connexió, dos elèctrodes de ferro, un vas de precipitats, espàtula, un vidre de rellotge i un agitador magnètic amb el corresponent imant. Com a reactius hem utilitzat aigua, sal comuna i fenoftaleïna. La fenoftaleïna és un conegut indicador àcid-base, que té la particularitat de variar el seu color, d'incolor a rosa, quan una dissolució vira el seu pH d'àcid o neutre cap a bàsic. L'aigua, pel fet de tenir un pH neutre, no provoca l'aparició de cap coloració en afegir la fenoftaleïna. El procediment experimental és molt senzill. Primer es prepara una dissolució de sal en aigua i s'afegeixen unes gotes de fenoftaleïna. Després es connecten els elèctrodes a cadascun dels pals de la pila de corrent contínua, a través dels dos cables de connexió, per finalment introduir-los en la solució salina. El resultat és força espectacular. A l'elèctrode que està connectat al pal negatiu de la pila es produeix un bombolleig i apareix una coloració rosada intensa. L'explicació és complexa, ja que el que està succeint és l'electròlisi de part de la sal dissolta gràcies a l'energia proporcionada per la pila. Per un costat, tenim una reacció d'oxidació que es produeix a l'ànode, on es genera clor molecular a partir dels anions de clorur, dissolts en aigua, amb la pèrdua de dos electrons de forma inherent al procés. El càtode es produeix una reacció de reducció on s'està formant hidrogen gasós a partir de dos protons procedent de la dissociació de l'aigua i en l'aportació de dos electrons per part de la pila. Aquesta darrera reacció produeix un enriquiment prop d'aquest elèctrode en anions hidròxid procedents de la dissociació de l'aigua que provoquen un augment de pH prop d'aquest elèctrode i que es detecta a partir de la coloració rosa de la fenoftaleïna dissolta en aigua.